Joan Miró va deixar els seus tallers com a llegat per als joves creadors. Ara, com a mesura post-pandèmia, la Fundació Miró Mallorca permet als artistes de les illes fer ús d'aquests espais de manera gratuïta per desenvolupar-hi els seus projectes. Ho poden sol·licitar fins a l'estiu de l'any que ve. Na Lola treballa en dues planxes de gravat. Ho fa als tallers on Joan Miró desenvolupava la seva obra gràfica. Estic fent un projecte que havia començat abans del coronavirus i gràcies a aquest espai he pogut continuar desenvolupant tot aquest projecte. Gràcies al Pla de Cultura de l'Ajuntament de Palma, na Lola ha estat la primera artista que ha pogut fer ús dels tallers de Son Boter de manera gratuïta. Varen decidir que l'ànima de la fundació, o una de les dues parts més importants, són els tallers d'obra gràfica i que podríem fer per als artistes, ajudar-los oferint-los aquests espais mironians. Fins al 15 de juny de 2021, qualsevol artista de Balears amb projectes autònoms podrà accedir en aquests tallers i tenir assistència tècnica gratuïta. Podran fer ús dels tallers de litografia i gravat on feia feina Miró, així com de les instal·lacions de serigrafia, ceràmica, fotografia i impressió digital. Aquí el que trobaran seran la maquinària, tota la infraestructura per poder fer feina, els materials bàsics i tindran un assessorament en quant a l'utilització d'aquests espais, de la maquinària. La sol·licitud es fa enviant un formulari en línia. Els períodes d'ús dels espais seran d'un màxim de 2 setmanes per ordre de recepció de sol·licituds. Per períodes més llargs es demanarà un projecte i es valorarà cada cas.